Bueno, doncs bona vesprada a totes i tots. Este és el segon webinar que fem dins del projecte Endolla pel Clima. El Endolla pel Clima és un projecte impulsat per ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, que venim ja durant un temps treballant temes de canvi climàtic. Ja fa 2 o 3 anys vam fer una formació sobre comunicació amb el nostre soci, Carles Porcel, que avui també intervindrà. Carles és expert en temes de psicologia, però s'ha expertitzat en com comunicar el canvi climàtic. De fet, diem, en aquella ocasió fem un taller sobre crisi climàtica i elements de documentació i estudis d'investigació de com aplegar a més gent, no? Hem fet també algun seminari, algun webinar, amb les màximes responsables de l'administració autonòmica i de l'administració local. Hem comptat amb l'ajuda de l'equip de gent que feia Samaruc Digital, que el que seria Ukemotion, i bueno, pues van tindre gravacions inclús de la trobada de París sobre el canvi climàtic, que teníem documentació, i també pues, bueno, tant la directora general, una regidora, etc. I en aquesta ocasió, este és un projecte que vam presentar l'any passat i per distintes dificultats van tindre que presentar recurs i no a la convocatòria de responsabilitat social corporativa, i enguany hem tornat a la càrrega perquè pensàvem que és molt important des del punt de vista de comunicació este balancejar comunicació i ciutadania a avançar ell. I a més, curiosament, en l'últim any s'ha avançat molt. Vam començar treballant en el món de les cooperatives perquè no només és un problema de medi ambient, és un tema també de model econòmic i social, i per tant, aquest consum responsable, aquest consum de la ciutadania socialment sostenible, però també respecte al medi ambient, i a més, inclús hem parlat d'un concepte que no sé si és correcte, i llavors ja en sé per a després parlar, sobre la justícia també, el consum energètic just, no? perquè també bueno, han aparegut els problemes de la pobresa energètica, etc. Entonces, sense res més, agrair-vos a tots els que esteu. Sou tot persones molt expertes en el tema que tracteu. Vos hem demanat una breu intervenció inicial de 8 minuts, 10 minuts vos avisarem, per a contar i conèixer el que esteu fent cadascú i sobretot les estratègies, les aportacions que feu i la vostra realitat en el que s'esteu trobant, els punts forts, els punts febles, com vulgueu. Per començar, anem a donar la paraula a José Ignacio Pérez Rico. José Ignacio Pérez Rico és el director general que ha provocat que puguem fer això en una xicoteta ajuda, pues actua de motor o d'incentiu, de capital llavor, no sé com dir, per a que puguem fer-lo. I ell porta la direcció general dins de la Conselleria de Participació, Cooperació, Transparència, Govern Obert, etc. Perquè és molt llarg, la teniu ahí en el web. Porta la direcció general que podríem definir com a qualitat democràtica perquè enfoca en diverses coses, però dins d'ahir està la responsabilitat social corporativa i li agraïm molt aquesta implicació o aquesta canalitzar les polítiques de foment, encara que a vegades més que fomentar mos destrossen a les associacions, però bueno, això és un altre tema, parlaríem altre dia. I bueno, Iñaki, conta-mos tu la teua visió i com se plantegeu des d'una responsabilitat social corporativa i d'una conselleria de participació incentivar l'actuació de la ciutadania, que avui tindrem, anirem presentant-los, 2 grans responsables del moviment ciutadà valencià. Bueno, pues buenas tardes a todos y todas y en primer lugar, pues daros las gracias a ACICOM por el esfuerzo y por la perseverancia de organizar estas jornadas, que además creo que estamos en un momento que son más necesarias que nunca. Endolla pel Clima creo que es, además el título me ha gustado mucho, pero los ponentes y las personas que van a intervenir creo que van a nutrir y van a ser algo que nosotros desde aquí, desde la Consellería, consideramos que es fundamental, pues estos órganos en los cuales pues, se debate, se piensa, se sacan unas conclusiones en las cuales nos pueden ayudar desde la administración pues, a que la sociedad civil y la administración vayan de la mano, pues sobre todo para lo que estamos, para mejorar la vida de las personas. Sí que creo que bueno, no voy a hablar demasiado de todo lo que llevamos aquí, pero sí que es verdad que bueno, también está evidentemente la Consellería es de Participación y uno de los ejes fundamentales del Botànic
de toda la Generalitat, es la propia participació y por tanto pues nos parece importantísimo que evidentemente todo el tejido, incluso la participación, ya no solo en el hecho de con la Generalitat, sino también en la propia participación de toda la ciudadanía en todos aquellos lugares en los cuales pues se relaciona, y en eso, en el ámbito laboral, pues evidentemente también tiene que tener una voz. Desde que aquí se hizo la ley de responsabilidad social, pues bueno, como sabéis, hay algunos aspectos que son pues simplemente y tan lógicos como el cumplimiento de los derechos humanos, el comercio justo, las prácticas de trabajo óptimo, pues la sostenibilidad ambiental, la transparencia y el buen gobierno dentro de tanto de empresas como de administraciones, pues una forma de gestionar que es diferente. Y además nos hemos encontrado con una época de la que venimos, en la cual se han cambiado pues todos los paradigmas, porque llevamos un año y medio pues sufriendo una pandemia, en la cual pues yo creo que tiene que cambiar mucho la mentalidad de la sociedad. Pero creo que es un toque de atención a lo que estamos haciendo a nuestro medio ambiente y un toque de atención a nuestras fórmulas de vida. Para ello, bueno, ahora ya, menos mal que ya estamos saliendo de todo este tema de crisis sanitaria, pero sí que es verdad que ahora nos hemos visto con otros problemas aparejados después de estos meses tan raros, o este año y medio que ha sido tan diferente. Y claro, y es evidente que de lo que va esta jornada, pues son una de las cuestiones fundamentales es la energía, es el precio de la luz, que hoy por hoy todos los días despertamos con esos incrementos, ese enfado también de la propia ciudadanía al no entender que muy bien qué es lo que está sucediendo, y bueno, y cuáles serían las fórmulas por las cuales pues la sociedad organizada junto con las administraciones pues podemos variar esa situación. Yo creo que no decimos nada raro cuando vemos que si el precio de la luz sube, pues bueno, también entendemos que a la hora de poner gasolina a nuestro coche, pues también está más caro, porque evidentemente las energías renovables todavía no se ha hecho la inversión suficiente como para que vayan comiendo terreno al tipo de energía que utiliza combustibles fósiles. Por tanto, es un encarecimiento de los productos, porque evidentemente casi todos los productos que vamos consumiendo hoy por hoy pues tienen que ver con, son transportados desde otros países, y bueno, esto supone un problema. Uno de los primeros problemas es el modelo como tal, el modelo de transporte de mercancías, que no sería el fundamental. A lo mejor a primera hora sí, o sea, en un primer momento deberíamos tenerlo en cuenta, ya que las redes, por ejemplo, de tren y son ya no solo en el país valenciano, sino en todo el estado, cada vez se va hacia un modelo de alta velocidad en el cual pues las mercancías tienen que ir rápido y los pasajeros, pues bueno, nos adaptaremos, pero sí que es verdad que todas esas líneas de tren que durante muchos años han funcionado conectando y territorializando pues de diferentes partes del país valenciano, pues bueno, ahora no lo vemos como tal, vemos cómo se han recortado en esas líneas. Pero bueno, esto también tiene una solución, esto sería como a lo mejor lo más acuciante en este momento, pero ese precio de la luz no es simplemente por ese, no solo es el problema de a lo mejor de transporte de mercancías por medio de camiones, que es lo que mayoritariamente se va realizando por medio de barcos, evidentemente, sino que es que al final tenemos que ir pues a un concepto también que tiene que ir, que está aparejado al comercio justo, a una soberanía alimentaria también, en la cual, pues bueno, todos estamos hablando de economía a grandes niveles, pero que tenemos que trabajar en el cual los productos hagan el menor recorrido, la menor huella de carbono, que hemos hablado siempre, y por tanto, pues potenciar esos mercados de proximidad ante esa pérdida de competitividad exterior por ese mismo precio de la luz, que ahora voy a ir un poco a hablar de ello, porque claro, hay unas soluciones también para este tema de las subidas del precio de la luz, y una sería, una que se debería de plantear, como siempre poniendo más fuerza, sería incluso tener una empresa pública de energía, tal y como tienen otros países europeos, pero a su vez las cooperativas energéticas es evidente que es una de las otras alternativas que nos quedan.
y evidentemente están completamente aparejadas con el fomento de la responsabilidad social que llevamos desde la Generalitat Valenciana. Pues, ¿por qué? Pues simplemente porque, en primer lugar, tendríamos una autogestión y una transparencia mayor en la propia empresa, algo que viene reflejado en la ley. Luego, esa colaboración, bueno, esa implicación de los trabajadores, ya que también estarían implicados esas cooperativas a la hora de poder gestionar esa empresa como tal, esa empresa o esa cooperativa, sería pues fomentar también, o eso también deberíamos tener una inversión que fuera más amplia y quizá tendría que ser por medio de créditos estatales o por los ICO o por lo que o con esa propia empresa de energética, pues más una inversión mayor en solares y en eólicas. También teniendo en cuenta, primero, que esos problemas que se nos están viendo derivados en todos los municipios, en muchos municipios, por esas plantas fotovoltaicas que vemos que son grandísimas y a lo mejor no tenemos espacio, no, la tierra no la utilizamos como para la alimentación y la estamos utilizando pues para hacer esas plantas fotovoltaicas. Entonces, quizá lo principal sería ver en estas ciudades, que son estas grandes urbes que lo absorben todo de su alrededor, cómo empezar a hacer unos modelos de autogestión energética que serían fundamentales. Yo creo que no cabe duda en el cual que cada vez que una empresa es más pequeña o está dirigida o es una cooperativa y está dirigida por sus propios trabajadores o tiene un capital público, pues bueno, esos trabajadores van a vivir de una mejor manera. Pero yo creo que lo fundamental en todo este tipo de cuestiones que estamos hablando, y simplemente estamos hablando de abaratar, yo me he ido hacia el abaratamiento del precio de la luz, no por nada, sino porque creo que es una cuestión que está de muy actualidad y supongo que la hablaréis todos, pero sobre todo es que al final, como nos están diciendo los jóvenes o los más jóvenes, son que solo tenemos un planeta. Y evidentemente pues hay planteamientos que tenemos que empezar a abrir a la ciudadanía, que quizás tienen que ver más con el decrecimiento y con un planeta en el cual pues podamos vivir todos y todas pues con un proyecto de vida digno y viable, y tenemos que darnos de las herramientas para que todo ello sea posible. Yo creo que una de las herramientas más importantes, y aquí en este territorio yo lo voy a defender de esa manera, pues será que vayamos de la mano de la Ley de Fomento de la Responsabilidad Social, la 18/2018, que no es otra cosa que un código también de buenas intenciones, evidentemente, pero sí que es verdad que tenemos que fortalecer el Estado, lo tenemos que fortalecer de una manera en la cual pues cada vez tengamos una implicación mayor en las fórmulas productivas. Hemos visto también en los últimos días como China parece que tiene problemas para... Iñaki, te queda un minutito. Vale, no me enrollo mucho con China y además, ¿no? Bueno, no, pues simplemente que estamos viendo cómo China también está teniendo unos problemas económicos a la hora de que se ha ido mucho más a la economía financiera que a la economía productiva, y por tanto, pues bueno, incluso en ese sentido se ven que hay deficiencias y faltas de material de todo tipo que puede llevar a otro tipo de crisis. Entonces, en este sentido, yo creo que necesitaremos, pues bueno, de todas estas opiniones, desde la ciudadanía, pues teniendo una opinión que sea contrastada, debatida y estudiada y científica a la hora de analizar nuestra realidad, y a partir de espacios como estos, en los cuales yo también como administración siento que sea tan difícil. Sí que es verdad que la burocracia muchas veces nos absorbe, pero creo que son más necesarios que nunca pues todos estos espacios en los cuales pues podamos hablar tranquilamente y podamos sacar pues todas las conclusiones y además hacer que sean permeables a la propia población. Y sin más, que ya tendré que terminar, yo os quiero daros las gracias pues por el impulso, difusión e implantación de toda la responsabilidad social en el concepto amplio. Y yo creo que es un camino que ya hemos empezado a recorrer y que ya no tiene marcha atrás. Así que simplemente pues saber que a la Dirección General, a la Consellería y a la Generalitat pues la tenéis a vuestro lado en ese sentido. Moltíssimes gràcies, José Ignacio. És molt interessant el que planteges. Agarrem alguna de les idees força que has donat, com per exemple tot el tema del món cooperatiu. De fet, nosaltres, al fer l'estudi inicial
Resulta que la Comunitat Valenciana és líder en el nombre de cooperatives i, a més, històriques, moltes d'elles, de producció energètica, i això és una força que hem d'aprofitar perquè, a més, suposa un model alternatiu de model econòmic, d'economia col·laborativa, de reducció de costos, però també una forma d'entendre el ben comú, no? O sigui, que les cooperatives en ell. Un tema molt interessant que has plantejat també, que ens interessa molt i parlarem, és el tema de la responsabilitat social de les empreses. Saps que hem creat una càtedra de dades obertes entre Mesura i nosaltres. Avui Mesura hem plantejat una informació molt potent sobre la contaminació de l'aire per mobilitat, que també has tractat, però estem decidits a que les empreses han de ser també, no només ha de ser l'administració transparent, sinó que les empreses. Això és una lluita complicada, però existeixen també forma d'incentivar des de l'administració això. I el més important, consum responsable. Si la ciutadania agarra en consciència, podem fer moltes coses. Este projecte suposa estos dos webinars. Hem fet una promo audiovisual, que també vos convidarem a difondre-la, i també hem acabat ara dos projectes, dos audiovisuals també que tracten la qüestió, tant del món cooperatiu com del consum responsable. I, per tant, són elements que posem a disposició de tot el món i que inclús, bueno, els vídeos editats del webinar també estaran a disposició de tot el món associatiu i de la ciutadania, no? Inclús estem parlant en Apunt Televisió, per a Apunt Mèdia, però si també entraria això en aquests aspectes. Bé, no m'enrotllo més i vaig a passar la paraula al proper panelista. Dir-vos que el proper panelista és Alejandro Gómez Gil, és tècnic en energia i projectes europeus de la Fundació València Clima i Energia. València Clima i Energia és fundació municipal de l'Ajuntament de València, que depèn de la regidoria d'Emergència Climàtica i Transició Energètica i que està desenvolupant un projecte superambiciós d'incentivació. De fet, algunes de les coses que després veurem són producte també d'un impuls que s'està donant des de Clima i Energia. I, a més, bueno, pues una persona de les que està implicada, Alejandro Gómez, que porta temps treballant en aquests temes des del punt de vista tècnic, però també com dinamitzador, podríem dir social, no? Creant comunitats energètiques, fent un pla estratègic i per tant, endavant és la paraula, Alejandro. Perfecte, moltes gràcies, José Ignacio. Vaig anar compartint la pantalla, una xicoteta presentació que tenia. Donar-vos les gràcies a Sicom per l'organització i per invitar-nos. I només en aquests 8 minuts o 10 minuts inicials que ens donàveu, per donar un poc la imatge de quin és el model energètic que busquem i què fem també com a entitat per impulsar-lo. Respecte al model energètic que busquem, jo crec que tots els que estem així més o menys estem ja d'acord pel que estàveu comentant abans. Hem d'anar cap a un model energètic que siga sostenible, que siga renovable, però que siga també just, inclusiu i democràtic, sobretot, i transparent, que són coses que en el món elèctric i en el món energètic no estem acostumats a escoltar, això de la transparència i de l'empoderament ciutadà. Nosaltres, a València Clima i Energia, és un poc el model que volem promoure i en aquests 8 minuts volia centrar-me sobretot en l'oficina de l'energia, en un dels nostres equipaments que gestionem des de València Clima i Energia, de les coses i els projectes que impulsem des de l'oficina de l'energia per intentar apropar-nos a aquesta transició energètica de València i fent-lo, diguem-ne, amb les persones en el centre. Val? Moltes vegades diem que promovem la transició energètica casa a casa i persona a persona de València, perquè no entenem que es pugui fer d'altra forma. Val? Això ja ho passa ràpidament, però nosaltres som València Clima i Energia, que som una fundació de l'Ajuntament de València, de la Regidoria d'Emergència Climàtica i Transició Energètica, i un dels equipaments que gestionem, a banda de l'Observatori del Canvi Climàtic, és aquesta oficina de l'energia que vull explicar avui. L'oficina de l'energia, bàsicament, és una oficina d'atenció ciutadana, oberta i gratuïta per al veïnat. Està en el barri del Girós i actua com a finestreta única, com a punt únic d'assessorament per a ciutadania i professionals respecte a temes energètics. Val? És això que esteu veient a les fotos. És una oficina a peu de carrer, amb un horari ampli de matí i de vesprada, i amb la idea aquesta de ser un punt d'informació
neutral, municipal, gratuït, per acostar el tema energètic, que moltes vegades és molt desconegut o que fins i tot ens crea un poc de por o de desconfiança, doncs acostar aquest món de l'electricitat i de l'energia a la ciutadania des de la neutralitat que ofereix una entitat municipal. Treballem bàsicament en aquestes quatre línies. Una línia d'eficiència energètica i d'estalvi energètic, responent a preguntes del tipus com puc estalviar diner i energia. Una línia de dret a l'energia o de lluita contra la pobresa energètica, on intentem ajudar a la gent que està en situació de vulnerabilitat energètica a tindre l'energia suficient que necessiten per a viure una vida digna, bàsicament. I llavors resolem preguntes com puc fer o què puc fer si no puc pagar la meva factura al final de mes. Tenim una línia d'energies renovables, que són acompanyem i assessorem a la ciutadania per exemple, posar-se plaques solars a les seues cobertes, o també la línia que, a través de la qual hem impulsat les primeres comunitats energètiques a la ciutat, que ara després explicaré també un poc. I després una línia un poc més transversal de transició energètica o d'educació energètica, que fem treball de xarxa amb jornades, amb treball en col·legis, en instituts, amb associacions veïnals, tallers, etc., un poc per anar creant aquesta nova cultura energètica entre la ciutadania, anar creant aquesta educació i aquesta formació energètica. I això és el resum del nostre any 2020, pues això només per parlar d'algun dels projectes que tenim així. El servei un poc principal de l'oficina són aquests dos. Fem assessoraments individuals, que són cites, és a dir, una persona que crida a l'oficina i diu vull que m'expliqueu la meva factura elèctrica o com puc estalviar en la factura, i llavors se li dona una cita d'assessorament individual, ve amb la factura a l'oficina, o es fa també online. Des de la pandèmia també fem assessoraments online i per telèfon, i se li explica el que ella vulga, siga de la factura, siga d'una rehabilitació a casa, siga d'energies renovables. I vam fer l'any 2020 més de 600 assessoraments d'aquest tipus, individuals. I després també fem tallers, és a dir, classes grupals, tant online com presencials. I ara en 2020 vam fer vora 90 tallers amb més de 800 assistents. Els tallers també, doncs, relacionats amb totes aquestes dinàmiques temàtiques que estava parlant. Factura, rehabilitació, estalvi, hàbits energètics, renovables, etc. I després alguns programes que volia destacar, encara que ens centrarem en aquesta part de les comunitats energètiques, el programa Llars Verdes, en el qual vam assessorar a 50 famílies durant tot un any respecte als seus hàbits energètics, i, perdoneu, no només energètics, sinó hàbits en general de sostenibilitat. És un projecte on vam incorporar col·laboracions per a tractar temes com l'alimentació, el consum responsable, la mobilitat, el consum d'aigua, l'economia social, etc. Després hem assessorat a més de 100 llars en vulnerabilitat directament en contacte amb servicis socials, és a dir, redirigides directament des dels servicis socials de l'Ajuntament de València. I són llars i famílies i persones que assessorem precisament per això, per a fer una intervenció un poc més a mig termini amb elles, més enllà de pagar les factures com fa Servicis Socials en una situació d'emergència. Nosaltres també entrem per intentar que aquesta família tingui una solució a mig termini. Després fem el projecte del meu centre en transició amb col·legis i amb instituts, que no tinc temps ara d'explicar com és, però si algú té interès en les preguntes ho podem parlar. I després les dues comunitats energètiques que hem impulsat des de l'Oficina de l'Energia, que ho hem fet de manera participativa, amb campanyes de comunicació, amb processos participatius, tallers de cocreació, un poc per anar creant eixa cultura al voltant de les comunitats energètiques, de com funciona això, buscant les cobertes públiques o privades disponibles, definint els models de finançament, de governança, d'associacionisme que volien tindre. I bé, una de les comunitats energètiques és precisament la comunitat energètica local de Castellar-lo Liberal, que tenim avui la presidenta en Parc Puigades, i que m'imagino que després explicarà un poc el seu projecte, però que ha sigut un plaer, la veritat, perquè és de veres que són temàtiques molt innovadores, molt noves i molt desconegudes, i que hi ha una primera part
difícil perquè la gent no són conceptes, òbviament, que conega i hi ha una certa desconfiança, però que gràcies també a l'interès dels veïnats i, en aquest cas, de la gent de Castellar-lo Liberal, doncs el projecte va anar prenent força i prenent forma i han aconseguit fins i tot accedir a una subvenció de l'IBASE per a l'instal·lació fotovoltaica i un poc ja estan amb els últims passos per a que el projecte sigui una realitat. Així que amb això ho deixo i moltes gràcies i després a les preguntes podem comentar. Gràcies. Moltes gràcies, Alejandro. T'has clavat ahir. Bueno, t'has sobrat inclús algo de temps. Moltíssimes gràcies. Crec que és apabullant el que heu plantejat en poc de temps, la reanimació que heu donat de la Fundació i de l'oficina. I, per tant, bueno, suposo que després inclús Juan Antó Caballero, aquesta part que dius d'informació a associacions de veïns i tal, és molt interessant. No només feu assessorament individual, sinó col·lectiu també a organitzacions. Molt, molt potent. Bé, a continuació, anem a donar la paraula a justament el que deia el director general, a una empresa, en aquest cas una empresa que funciona en cooperativa, és AIO Luz. Aaron Murillo és assessor energètic, és el responsable d'informàtica i sistemes en AIO Luz, però a la vegada és una persona i una entitat obstinada en generar estalvi a través de la transició a un nou model energètic, no? I, per tant, AIO Luz ja ha participat en alguna altra sessió de treball que varen fer sobre canvi climàtic i pensem que és un exemple també de nous nínxols que apareixen del món econòmic. Per la qual cosa, bueno, Aaron, tens la paraula i conta'm-nos tu la teua experiència i el teu punt de vista. Pues, bona espera a totes. El primer, donar-les gràcies a Sicop per tot l'esforç en 2 o 3 dies de fer aquesta planificació. Jo he notat lo del dissabte, lo de que me perseguien un dissabte, ho he notat. Però s'agraeix, perquè per aquests temes sempre hi ha que estar dispost. Dono la bona esperada i estic encantat de compartir un webinar amb totes les persones que esteu avui així. Per a mi és un honor, ho dic de veres. Normalment estaria Salvador Moncayo, que sol ser la persona que més és la cara visible de la meva cooperativa. Avui estic jo perquè ell no pot estar, però sóc el seu discípol, sóc un Salva en xicotet. Tot el que he après m'ho va ensenyar Salva i els altres companys de la cooperativa, així que espero estar a l'altura de les circumstàncies. El primer que diré és que som una cooperativa i som una empresa i tenim ànim de lucre, que em sol preguntar molta gent, però tenim un ànim de lucre. La nostra filosofia sempre ha sigut menjar paella diumenges per ajudar al nostre poble i que la nostra ciutadania i els meus diners i les meves retribucions, si poden quedar-se a València i a algun poble, seria la meva millor opció. Soc cooperativista des que soc xicotet. Soc d'un poble que es diu Catarroja, al costat de Castellar-lo Liberal, en el qual sempre hi ha hagut una cooperativa de gasolina, la cooperativa agrícola, la cooperativa de les taronges, hi havia un supermercat quan jo era xicotet que era cooperativa. Jo ho tinc dins de la sang. Lo de la cooperativa m'ho crec, sé que funciona, sé que canvia localitats i per això treballo i soc soci d'una cooperativa. També afegiria que d'AIO Luz naix de la plataforma pel nou model energètic. Soc professional a dia d'avui, però abans era activista, i ho aneu a notar segur. Jo soc activista abans que professional del sector. Me vaig clavar en aquest embolic, que a dia d'avui és un embolic que m'encanta per la retribució que ne té, el que me porta a casa de les famílies, les empreses, quan les puc ajudar. Però no vaig a mentir, a mi l'energia mai m'ha cridat l'atenció. No ha sigut, no són els meus estudis, no és res de lo que mai m'havia ni siquiera costat, hasta que va aparèixer la plataforma en la meva vida i no sé com definir-ho, però me va ficar en el punt sobre les sis de que l'energia al final és el que engloba tot en aquest país. Són tan dependents energèticament que al final és el que lastra les famílies, el que fa que 1.000 euros no arribes a final de mes, perquè com ben dia José Ignasi, la llum fa que puja el preu de tot el mes. Si puja la llum, puja l'aigua, puja la llet. Ja s'ha anunciat. Jo assessoro empreses molt grans que estan obrint de nit i no de dia, no per guanyar més diners, sinó perquè ha pujat tant la llum que si no ho fan així se tenen que anar del país. Ahir mateix una empresa més gran de fundició espanyola ha anunciat que va parar. O sigui, estem en un problema en Espanya grandíssim ara mateix. I per això estic en aquests temes d'energia. No vaig a mentir. Mai m'havien agradat.
però sé que tenen un transform social tan gran que necessitava estar dins d'ells. Necessitava estar dins d'ells i ara estic enganxat. Ara soc un friqui de l'energia, en totes les paraules. Soc el tio més friqui que n'hi ha. Què estem fent de la cooperativa? Pues fent serveis, no venen res, no venen plaques solars, no venen llum, no venen gas, no tenim ningú aparatet, només fent serveis i coneixements de formació. Si agarrem les paraules serveis i energia, engloba tot. És que engloba tot, empreses, les cases, les llars, les administracions, les grans multinacionals, el sistema que tenim muntat, les lleis que tenim muntats. Al final, l'energia és tot. Estem ficant molt esforços, sobretot en la ciutadania, en treballar de cop a cop en les llars, entrar dins de les llars, estar treballant en els assolaments individuals, formant, sobretot fent moltes formacions. Abans, quan estàvem en petit comitè, estava parlant amb Alejandro de que sempre en els mateixos, que no és una queixa, jo m'alegre, m'alegre perquè som els mateixos i estem tirant endavant el projecte de València, però sí que tinc la sensació de que fem un esforç molt gran i la gent no ho rep. Jo avui he estigut en una xarra, en una situació de la gent que tenia, que no era vulnerable, en una situació de tots acadèmics, molt bons estudis, i molt poc que la gent sap trobar el quilowatt-hora en la seva factura, no sap a quant el cobre. Si aquests problemes no els has... S'ho fiquen difícil. Jo ho reconec, cada empresa fa diferent, està tot pensat perquè no ho sàpiga. Però tinc la sensació de que no li donem l'importància al final que ne té en la nostra vida tots els temes energètics, l'impacte que ne tenen. N'hi ha una gràfica molt bonica de l'Observatori de Canvi Climàtic de l'Ajuntament de València on diu que si te canvies la teua comercialitzadora de llum a una comercialitzadora renovable, és la tercera acció que més impacte pots tindre com a persona sobre el canvi climàtic, això no ho sap ningú. Quan s'ho expliques, la gent li sorprèn. Entonces, tinc que hi ha un desencontre personal, en el qual que no pare de fer coses, però me dono compte de que la gent està ocupada en altres coses. Nosaltres tenim un hashtag en Twitter que es diu Estenem entretinguts i pense que estenem entretinguts en altres coses perquè al final no fiquem l'importància que ne té tindre contratat la llum bé, no tindre-la bé, tindre el gas en una empresa, tindre-la en una altra. He dit una renovable, però si fora renovable, cooperativa i valenciana, jo em feliç del món. Estem fent un munt de projectes en empreses molt grans i xicotetes de corresponsabilitat social, que m'agrada dir-lo perquè moltes vegades moltes empreses d'aquestes grans pareix que s'ho fan per ficar la xapeta de soc responsable, però no, la veritat és que tinguin la sensació que de veritat se preocupen per les seues plantilles, volen que en sa casa estiguin còmodes, que si poden pagar el mínim possible ho facin, que aprenguen a utilitzar l'energia. També estem fent uns projectes molt grans en 25 escoles de la Comunitat Valenciana, ensenyant a xiques des del primer a sisè temes energètics, a llegir una factura de llum, a llegir una factura de gas, a llegir una factura d'aigua, coses que a mi no m'ensenyaren a l'escola i que m'haguerem fet falta fins que arribi al sector. També estem fent assessors d'algunes comunitats energètiques, de moltes famílies som els planificadors dels seus autoconsums, nosaltres no els instal·lem, simplement li fem un assessorament de què instal·laria jo si fos a la casa de ma mare, i sobretot treballar en les famílies que s'anomenen vulnerables, però ja ho he dit, jo soc activista, jo li he posat el nom de famílies vulnerades, no són vulnerables, estan vulnerades pel sistema que hem muntat. Usem molt de Xina, tenim un sistema assistencialista, el qual te deixa les mans molt atades si tens una cooperativa xicoteta. Vaig a posar l'exemple de Castellar i no perquè estigui així en part puxades. Jo en tot el meu xarxes fico l'exemple de Castellar. Tenim una cooperativa antiguíssima en un poble superxicotet que a tota persona que preguntes del poble està contenta amb ella. Fa llum en geotèrmia, que no ho fa ningú en València, però ho fa Castelló, ho fa en geotèrmia. Ningú ho sap, no costa diners una vegada que està muntant, només que el manteniment. Ne tenim exemples que la cosa pot canviar. Estic superconvençut que ha de ser des del cooperativisme. I en les noves lleis que n'hi ha, estic molt content, o estic poc content, perquè al final són per fer caixes de sempre. Per lo menos tenim la primera vegada l'opció de fer comunitats energètiques i traslladar el consum energètic i empoderar a la gent que produeix energia i que exclami dins del sector.
que hasta ara no el tenien, hasta ara no tenien ninguna opció. Fins que no arriba l'opció de les comunitats energètiques, que encara no està legislada, quan se legisla ja veurem com, quines opcions es deixen. Crec que el millor moment per a fer algo és com estan fent en castellà, que és ara, que no està legislat i pot fer el que vulguis i recometes. Però tenim molt de treball. Jo ho sent molt perquè sóc un poc crític. Estem fent un munt de coses, assessorem a més de 1.000 famílies a l'any, estem en un munt d'administracions públiques, treballant en serveis socials, en projecte Home, en Creu Roja, en un munt de cooperatives, però tenim un treball molt gran per davant. Tenim que fer que això sigui atractiu i m'imagino que Carles Porcel així podrà ficar-me a mi el punt sobre l'ESIR, perquè jo així soc en, el seu, en la seva matèria no entenc res, però sí que tinc aquesta sensació. I a lo millor les seues paraules me obri un poquet els ulls, però la veritat és que tinc un poquet de... m'agrada molt el que faig. Aaron, tens que anar acabant. Te queden bueno, màxim un minut, dos minuts. Pues res més. Dir-vos que estem per a col·laborar, no estem per a competir. I a Io Luz és... volen fer una... ser una cooperativa que ajude a fer aquests canvis. Ja sigui administració, empresa... no competim, col·laborem, si no, això no canviarà, no va a canviar mai. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Aaron. Crec que, a més, se nota el teu activisme i la teua passió per el tema. Que això crec que luego també Carles dirà lo important que és també posar les emocions en el que fem. No? Jo se m'ocorria una qüestió que dies. Quan vas passar-me a Som Energia, en seguida vas tenir una cridada de Iberdrola. No? Molt amable, una senyoreta molt amable, oferint-me un descompte que com és possible que no acceptara amb el preu tan barat que me deixaven, no? Clar, quan jo li explicava ella que el preu és una cosa i el valor és una altra, no en tenia res ella, clar. I llavors crec que és un tema molt interessant. Dir, escolta, és que no sols és el preu. I, a més, si vostè ara me pot cobrar això, quina vergonya de lo que m'està cobrant abans, no? Però és el valor, clar. Se ratllava perquè, clar, la dona m'imagina que seria una empresa de teleoperadora, etcètera, etcètera. Però crec que hem d'avançar també en el tema del valor, del prestigi, que tenim la ciutadania que és compromesa, que és activista, etc. I en aquest sentit donem la paraula en part, Puigades. En part, bueno, a banda de que és filla predilecta de la ciutat, la qual cosa no és poca cosa, vull dir, ha hagut un reconeixement en aquest sentit. Jo en part mos coneguem de fa molts anys, perquè tenim inclús una filla cadascú que són amigues, i tenen 30 anys, és a dir, que van anar a escola juntes, o sigui, que imagineu-se. Però, bueno, en part, a banda de presidenta de l'Associació de Veïns de Castellar, i teniu un poquet la història d'ella, és la presidenta de la primera comunitat energètica que n'hi ha a la ciutat, i, a més, persona activista i compromesa. De fet, per el que està ben dient del transport, després demà vos convidem al passe que n'hi ha de projectem una pel·lícula dins del Cine Club, però organitzat per l'Associació de Veïns, de Freites Net, que és una pel·lícula que parla dels costos amagats del transport marítim. És molt bèstia perquè ajuda a pensar globalment com ens venen a vegades la cabra del preu i el valor, no? O sigui, i a què se li posa preu i com el transport marítim no paga el que hauria de pagar, sinó que bueno, i els costos ambientals que té. Bueno, res més, això. En part, jo crec que també molta gent te coneix i t'han citat ja de distints llocs, així que conta-mos la teua experiència i el que esteu batallant i, a més, les coses tan interessants que hem plantejat, lo de geotèrmica i tal, que això no coneixíem, no? Hola, bona vesprà. Moltíssimes gràcies. Gràcies a SECOM per organitzar aquest encontre i aquest debat. I gràcies a tots els que heu parlat fins ara perquè heu dit coses superinteressants. Bé, és cert que a Castellaro Liberal tenim una cooperativa elèctrica centenària i que, bueno, que la majoria de veïnat està forma part de la cooperativa, però també n'hi ha altres empreses, val? No tot el poble i tota la contorna, perquè se dona llum en Fort del Cedo i en altres punts de València també per part de la cooperativa. Quan us varen contactar de l'Oficina de l'Energia i de la Fundació València Clima i Energia per fer uns tallers pues, dinamitzats per Sapiens, la veritat és que va ser, bueno, per mi va ser una grandíssima oportunitat perquè
tant a nivell personal, familiar, com de l'associació, pues, veníem compartint les ganes que teníem de poder alliberar-nos de les dependències de les grans companyies i del oligopoli que d'alguna manera ens explota i ens... En fi, tot el desastre que ja sabem el que ens han dut de preus, de pobresa energètica, ja veurem què passa en les empreses, si això segueix així, vull dir, perquè com ja heu dit, estan creant problemes. Aleshores ens va aparèixer súper, no? I a més acompanyats per una assessoria que realment fa falta, perquè com també ha dit alguna persona de les que han parlat, és molt difícil entendre tot aquest llenguatge, tots els conceptes, no ens han ensenyat, com ha dit Aaron, a llegir adequadament una factura. Aleshores, vàrem fer aquests tallers amb moltes ganes i amb molta il·lusió. De la mà de la Fundació i de l'oficina, pues, hem tirat endavant. La cosa estranya per a nosaltres des d'un principi, ho comento perquè ho he comentat amb ells, no és ningú secret, és que la cooperativa elèctrica no se va fer càrrec d'això. ¿Vale? Tampoc saben explicar-te molt bé per què, però nosaltres quedarem un poc estranyats perquè, clar, de la mà de la cooperativa elèctrica haver sigut molt fàcil. Aleshores, pues bé, vàrem ser uns quants més atrevits i vàrem dir, bueno, n'hi ha interès, n'hi ha que tirar endavant. De tots els models que vàrem estar explorant, nosaltres vàrem decidir ser associació, o sigui, constituir-nos en una associació per distintes raons. En primer lloc, respectant la cooperativa. No sé si això s'entén des de fora o no, però ens pareixia que no podíem entrar en competències, en la qual cosa hem iniciat la locura de constituir-nos en associació. Ja estem constituïts, som una associació, hem tingut que fer tota la burocràcia, que sí que és cert de dir-li a Francesc, tinc que estar per ahir, no sé si se n'han allà, que la burocràcia s'ha de facilitar. Vull dir, si volem caminar ràpidament cap a aquesta transició i cap a un model més socialitzat i demés, pues s'ha de fer, per part de l'administració, considero que s'ha de fer un esforç gran en facilitar i en dissenyar models i maneres molt més fàcils perquè no és gens fàcil. Val? Però bé, ja estem constituïdes com a associació, ja tenim uns estatuts fets, ja tenim un règim intern a punt de tancar-lo. Ahir estiguérem fins a tard debatint i mirant de fer un contracte ja per a la gent, perquè, clar, anem atropellades, com no se podeu imaginar. Anar de la mà de la oficina i de la Fundació ha sigut ideal, però també ha sigut de vegades espentar-nos perquè nosaltres a lo millor haverem fet pas a pas la constitució d'associació, els estatuts, el règim intern, un contracte, tal i qual. Bueno, pues, que apareixia la subvenció, correguent a demanar la subvenció, ens han donat una subvenció que més o manco ens va a subvencionar, no arriba al 50%, però clar, també són subvencions que te les donen a posteriori, en la qual cosa tampoc ens faciliten. Bé, ara estem correguent el dissabte, aprofitant que fem el mercat de proximitat, varen fer un mercat d'idees i varen traure a distintes associacions al carrer i entre elles se presentarem. Varen fer la posta de largo, no? Com aquell que diu, al poble. Val? I, bueno, varen estar parlant molt amb la gent, i se varen apuntar, pues, no sé si són entre 39 o 40 persones que tenen interès, perquè, clar, ara el siguem pas correguentes fer socis, perquè nosaltres no tenim diners, no tenim un capital. Hem parlat en Caixa Popular, esta setmana obriguem el compte corrent, no volem tindre que acabar demanant un préstec, estem disposats inclús, si no se fan tots els socis necessaris,
pues posar els diners que puguem cada un, i però si podem nos començar en càrregues de préstecs i de més, pues millor que millor. Hem decidit, perquè ens hem agobiat un poquet, hem decidit anar de la mà de Sapiens, perquè l'executiva de l'associació són persones serioses, són persones que estan formades en altres àmbits i, clar, ens suposa molt d'esforç, fins i tot tenint el suport de l'oficina i de la Fundació, com tot això és tan novedós, o sea, és que és molt difícil trobar un assessorament ni administratiu, ni legal, o sea, és complicat, no? I bueno, hem decidit anar contratar a Sapiens per a fer la instal·lació, que era, a més, un dels pressupostos que havíem presentat a l'IBACE per a concorrir a la subvenció, i també li hem demanat que se facin càrrec de la part administrativa, perquè se mos generen molts dubtes. Per exemple, ahir estigueren discutint, o sigui, no podem, vull dir, els socis van a fer una aportació, però no van a fer, no anem a fer un rebut com a que tu mos pagues, com a, en fi, n'hi ha moltes qüestions d'aquest tipus administratiu, suposo que Aaron sabrà més o manco també de lo que parle, i hem decidit això, el contratar a Sapiens i que ens facilite, almenys en els primers anys, el funcionament. Hem decidit, tindrem una potència de 0,50 kW per soci, que serà una placa, bàsicament, si no estic equivocada, Alejandro, me corregixes, perquè totes les parts tècniques, en canvi, les tinc que fer molt meues, perquè anem a fer una reunió al poble i anem a vendre-los al poble tota aquesta aventura. La inversió inicial, l'aportació que se farà serà de 590 euros més els 10 euros de soci, perquè hem posat una cota de soci molt baixeta, i bueno, anem a tirar endavant, estem amb moltes ganes. La veritat, que se t'aclareixen coses i apareixen dubtes per altra banda. L'estalvi serà d'uns 130 euros anuals. A mi personalment m'agradaria que fora de més, però si tenim aquesta modalitat de repartir els quilowatts i els cubs familiarment i de més, pues una cosa és per altra. Ahir és on jo encara tinc algun dubte de com tinc que fer-ho seu arribar a la gent, no? Perquè suposo que n'hi haurà gent que li pareixerà molt bé que invertir aquests 600 euros en total seran, li serà més possible, i n'hi haurà altra gent que tindrà més possibilitats econòmiques i a lo millor li sembla poc, espera pues, obtindre més beneficis, però això ja ho miraríem d'altra manera. Perdona, en part és que un minutet per acabar. Vale, doncs crec que he dit tot el bàsic i tenim moltes ganes, sobretot, d'acabar en aquests oligopòlics extractivistes i explotadors. Estem front a un sistema que realment socialment considere que no podem suportar-lo. Així és que tenim que treballar en conjunt per aconseguir entre totes i tots aquest canvi. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Empar. I crec que, a més, l'exemple que doneu, que con aquest tipus d'aliances, és trencar la caixa, perquè jo que diuen pensar fora de caixa, m'imagine que no vols entrar, però que el que la cooperativa mateixa no ha haver assumit és perquè aquestes novetats pareixen que siguen coses de locos, i el que és important que n'hi és que pioners i pioneres com vosaltres que bueno, demostren que és interessant, i que m'imagine que inclús després algú se tirarà del cabell per no haver entrat en l'associació, no? La qual, pues, bueno, és important que n'hi és que gent obrin camí i que se veja, se normalitze aquest tipus d'innovació i de més. O sigui, que enhorabona i gràcies per ser la primera comunitat energètica de la ciutat de València, no? Bé, a continuació vaig a donar la paraula a Juan Anto Caballero. És un luxe tindre a Juan Anto així,
Juan Antón Sabeu, que és president de la Confederació d'Associacions de Veïns de la Comunitat Valenciana, CABECOVA, però també ostenta la presidència de tota Espanya. Vull dir que estem parlant de 3.000 entitats que imagineu-se la potència que tenen per entrar a això. Juan Antón, mos coneguem de fa molts anys i a més, jo havia seguit un poquet, perquè a vegades he estat en el moviment veïnal, a vegades no, però m'interessa molt el que diu CABECOVA, perquè el tema el tema energètic és un tema que els ha preocupat, el tema de los ODS, i per tant crec que és fonamental i a pesar d'una situació personal i familiar que tenia complicada, pues, Juan Antón, t'agraïm molt que estigues així i espero que també estaràs tu agraït perquè crec que estaràs aprenent un montó d'aquesta gent, no? O sigui que endavant. Tens el micro de llevat, eh? Sí, no, decía que en este tipo de conversaciones y demás, yo siempre aprendo, siempre salgo un poquito más crecido después de escuchar al personal. Bueno, yo quería decir, lo primero es que nosotros, desde el punto de vista vecinal, hace ya tiempo que venimos trabajando estas cuestiones, antes, bastante antes de la pandemia, cuando no había explotado el problema del precio de la electricidad en el mercado regulado y el efecto en los recibos de la luz. Teníamos un acuerdo con Comisiones, con UGT, con CECBU, con varias entidades, y eso quedó interrumpido porque no tenía, digamos, hubo un momento que sí que hubo también un problema serio también de aumento de precio de la electricidad, pero eso se calmó incluso hace dos años, año y medio, hubo una bajada notable también de la y, con lo cual parecía que esto era una cosa de, bueno, pues esto... a veces están mal, a veces está bien, y cuando está bien, pues la cosa está bien, ¿no? Entonces, el problema no nos permitió profundizar en las acciones, no tanto en la teoría como en las acciones. Nosotros, la campaña que ya dibujamos, le pusimos el nombre de energía como derecho. Es decir, todos hemos estudiado y nos han dicho que la energía es fundamental para hacer un trabajo. Hemos asociado en los estudios de termodinámica, siempre se dice que una variación de energía es la causa de que se pueda producir un trabajo, ¿no? Entonces, está claro que la energía es esencial. Nosotros mismos somos centrales energéticas, es decir, nosotros utilizamos nuestro metabolismo para producir una temperatura determinada en nuestro cuerpo y demás. Bueno, generalizando, la energía es fundamental. Quizás el debate está en cuáles son los estándares básicos que podríamos entender como derecho energético, ¿no? Claro, no es ilimitada la posibilidad o el derecho a utilizar la energía. Podríamos ver como gente, pues lo de siempre, ¿no? Gente de clases muy pudientes no tendría nunca límite para el consumo de energía y, sin embargo, la gente menos pudiente pues sí que tiene dificultades para el uso de la energía. Bien, pues ese sería un debate, una de las cuestiones que nos parece centrales. Por otro lado, hemos visto cómo bueno, el cambio climático parece que ahora ya casi nadie lo discute ya, ¿no? Parece ser que es un hecho, parece ser que no, que nadie discute eso. Está el informe de París, hay otros muchos informes que abundan en que, bien, pues tenemos que seguir utilizando la energía, pero con un condicionante que antes, bueno, antes digo hace años, pues no sabíamos. Por ejemplo, España, sabéis que apostó por el gas en los años 80, más o menos. Era una auténtica revolución. Energía limpia frente al carbón, ¿no? Era una cosa... Claro, ahora sabemos que no solamente por el precio del gas, sino porque sigue siendo un elemento de producción masiva de CO2, ¿no? Entonces, claro, realmente hemos cambiado quemar una cosa por quemar otra, ¿no? Entonces, ahora sabemos que eso hay que limitarlo, ¿no? Voy a decir limitarlo, no reducirlo a cero, pero limitarlo, ¿no? Y yo soy optimista en el sentido de que, tal y como se está moviendo a nivel europeo, China ahora ha hecho algunos gestos y algunos otros países fuera del ámbito europeo, pues soy optimista porque también os recuerdo que el famoso agujero de ozono lo cerramos, es decir, lo conseguimos cerrar a base de acabar con los CFCs y otra serie de cosas con acuerdos internacionales. Bueno, pues yo creo que estamos en ese camino. No soy pesimista en ese sentido, sino que creo que vamos a ir avanzando y demás. Luego, otro de los casos que nosotros que queremos subrayar es la situación del mercado regulado. Es decir, el mercado regulado va en franco retroceso. ¿Por qué? Porque hay una campaña brutal de las compañías del oligopolio que se ha citado antes para que haya las famosas tarifas planas y demás. Están ofreciendo ahora, ya lo sabéis, unas
ofertas alucinantes, ¿no? Ofrecen que en 5 años la tarifa plana no va a aumentar, mil cosas, ¿no? Eso es incoherente con lo que está ocurriendo con el precio de la electricidad. Ahí hay alguna incoherencia. Hemos pasado de un 40-60 a un 60-40, es decir, 40% de regulada, 40% de tarifa, vamos a decirlo así, plana, 60% de regulada, y hemos invertido la situación ya en estos momentos y creciendo. Es decir, en estos momentos la tarifa regulada está por debajo del 40% y la tarifa, digamos, de tarifa plana está ya por encima del 60%. Entonces, quiero decir que hay una campaña brutal en ese sentido y que, claro, digamos que aquí de inocentes pocos, muy pocos inocentes en esta historia, O sea, aquí hay muchísimos intereses de grandes empresas que están ahí. Luego también, antes se ha hablado también del tema de la empresa pública. Y es un mantra que a veces algunos sectores de la izquierda lo sueltan y se quedan tan panchos con el tema de aquí se constituye una empresa pública eléctrica y cambian las tarifas eléctricas. Eso no es verdad. Eso no ha ocurrido ni en Italia ni en otros países. Es decir, mientras el juego de del mercado sea el mismo que hay ahora, las empresas públicas están enredadas en la misma dinámica que las empresas privadas. Yo soy partidario de que haya empresa pública, no solo en esto, sino en todo. Pero tengo que decir que hay que decir las cosas con claridad, porque si no estamos engañando a la gente creyendo que con 4 frases vamos a conseguir cambios sustanciales. Yo creo que es fundamental que entendamos que el problema de fondo en estos momentos está en el mercado, en un diseño de un mercado liberal, digamos, extrañamente manipulado. Es decir, es un mercado liberal para que haya grandes beneficios en las grandes empresas. Por otro lado, el beneficio de ese sistema se plantea que es la estabilidad, que existe siempre energía, que siempre tenemos energía, pero bueno, es que es absurdo lo que se decía, ¿no? en algunas tertulias de estas, pues eso de que estamos pagando el jamón de York como el jamón de 5J, ¿no? Es decir, bueno, eso, todo eso tiene que cambiar. Si no entramos en ese tipo de cosas, es muy difícil que desde el voluntarismo podamos hacer algún tipo de cambio. Hay que regular, hay que cambiar, hay un nivel europeo que no podemos tampoco obviar y, por tanto, tiene que ser esto ya es una batalla a nivel europeo, es una batalla incluso a nivel mundial. Lo cual no quiere decir que no haya iniciativas interesantes. Por ejemplo, yo soy partidario de que las comunidades de propietarios entren en la dinámica de la constitución de cooperativas para la instalación de sus placas correspondientes de autoconsumo o de como queramos decirlo. Por ejemplo, ese camino es un camino que hay que abrir, que está señalado, es muy superior la capacidad que tiene una cooperativa en cuanto a fiscalidad y a una serie de cosas en relación a cualquier otra entidad, pero ese camino es el que yo creo que hay que potenciar. Las ciudades son auténticos agujeros negros de energía, de residuos, es decir, somos los que generamos los problemas en las ciudades, ¿no? Pues ya es hora que las ciudades cambien el chip y pasen a ser parte de la solución, ¿no? Y por eso es importante que las asociaciones vecinales, junto con gente que entiende más que nosotros de estas cosas, pues podamos ser vehículos de información, vehículos de fomento, vehículos para que efectivamente todo esto se pueda avanzar. Y bueno, por mi parte, decir que vamos a seguir trabajando, que tenemos ahora de nuevo otra vez retomado los contactos con los sindicatos, con los consumidores. Esta mañana estaba hablando con dos organizaciones de consumidores y demás, y estamos intentando retomar eso, ¿no? Hay un carácter, como decía al principio, reivindicativo, es decir, una cosa que se me ha olvidado es el peligro de que esto solo sea accesible a las clases medias altas. Es decir, que este tipo de inversión inicial que hay que hacer para el cambio, por ejemplo, de la instalación de placas en los tejados y cosas de estas, solo se esté al alcance de un sector de la población que no solo está concienciado, sino que puede hacerlo. De ahí la enorme importancia de la oficina de la energía, la oficina que se ha planteado. En estos momentos es esencial que todo el mundo tenga la información para poder acceder a todo tipo de ayudas que permita a zonas, barrios, fincas muy humildes que se puedan poner esas placas. Porque claro, si esto va de despabilados y de riquillos, que en su chalet uno se pone las placas, un chalet de no sé cuántos millones, y se pone unas placas allí para disfrutar de la vida, me parece muy bien. Pero está claro, ¿dónde están estos bloques donde no hay ascensor todavía? Y donde hay mucha gente que no tiene recursos, ¿qué hacemos con eso, ¿no? Los dejamos, ¿no? Se quedan fuera una vez más, ¿no? Entonces, todo esto que tenemos que hablar de la inclusión y demás,
hay que tener en cuenta este tipo de cosas, ¿no? Buena idea la oficina tiene que desarrollarse, tiene que ser más accesible. Nosotros yo creo que desde las reuniones de vecinos tendríamos que estar mucho más vinculados a ese tipo de oficina, tendríamos que estar mucho más vinculados. Yo intentaré que la Federación de Valencia se espabile en esto, a ver si se espabila para estar en este tipo de cosas. Y desde luego nosotros sí que queremos colaborar. Nuestro ámbito, sabéis que es ámbito Comunidad Valenciana, pero no tenemos ningún inconveniente, todo lo contrario. De hecho, hemos sido en cierta manera conductores de una iniciativa que se está haciendo en el barrio de Ruzafa, en el que posiblemente un par de bloques haya una reforma, tenían prevista una reforma, vamos a llamar habitual, y hemos conseguido colar en esa reforma habitual esta idea de las placas, de la transición, etcétera, etcétera. Y estamos intentando que eso se consolide. Creo que las asociaciones de vecinos, vecinales, podrían jugar un papel muy interesante, con nuestras limitaciones, que nadie piense que somos, somos lo que somos, ¿eh? Entonces llegamos hasta donde llegamos. Pero yo creo que es un buen instrumento territorial y vecinal para este tipo de iniciativas del fomento, del conocimiento. Me parece que es una buena herramienta que tendríamos que utilizar más. Pues moltes gràcies, Juan Anto. Molt interessant el que planteges i crec que obrim vies de treball interessant. Dir que arreplega una cosa que va ser de l'altre webinar, que enllaça amb el que ja li diem en part. És a dir, fa falta models d'exemple, per una banda, fa falta avançar en el caos burocràtic, és a dir, està passant que molts centres educatius o escoles o instituts tenen un sostre preciós, però per temes burocràtics i administratius no se pot muntar. Jo llançava l'altre dia la possibilitat de que inclús ara oferís també el tema a Cabecova, nosaltres, tots vosaltres, per exemple, pues una sessió de treball con Cocital. Sabeu que Cocital és el col·legi oficial de secretaris i interventors d'ajuntaments, que quan entra la qüestió, bueno, apareix i diu, bueno, i això és un negoci privat i qui guanyarà i con una escola privada, etcètera. Ho dic perquè això enllaça molt en el que planteja Juan Anto també, que sabeu que n'hi ha un decret a principis d'enguany del Ministeri de Consum sobre el consum i persones vulnerables, que crec que és molt important, i el que plantejava l'agència, el que plantejava des de la Fundació, l'Oficina de Clima i Energia, és que el que diu Juan Anto també, és dir que bueno, pues, si fas una inversió, pues, potser és a 4.000 o 5.000 euros per persona, però n'hi ha gent que no aplega a fin de mes com va a fer una inversió que se podrà recuperar a partir del 8 o 9 anys, etc. Bueno, això ho sabeu més vosaltres. Jo, en concret, he vist diverses ofertes i, clar, una gent que diu, costa, si no tinc pa menjar, que lo de l'energia, pues, mira, millor altra qüestió. Però també és un paper de les administracions, perquè si les administracions estan ajudant a pagar el bono o a pagar que no li tallin la gent l'electricitat, pues, també podria generar aspectes. I falta també molta pedagogia en aquest sentit, que ara mateix sabeu la polèmica de la premsa més de la dreta, que si les plaques, si el que se fon en les pèrgoles que se van a posar en la plaça de Bruixes, pues que això és un animalà, etc. Falta la millor pedagogia també. I això enllaça a Carles Porcel, que li vaig donar la paraula, per el tema de la comunicació, com podem fer una comunicació de multinivell. Carles és soci de SICOM, actua d'assessor, coaching o com vulgueu dir, té un sistema estudiat a nivell internacional que ell és delegat en la Comunitat Valenciana per aquesta qüestió, ha treballat molt els temes també de la psicologia, el que seria transaccional, vull dir que, i per tant, bueno, Carles, i a més és un activista també del medi ambient, és a dir que, i a més ho practica en el seu hortet que treballa també i tinc pendent d'anar a visitar-lo. Proper de Castellar, per cert, el carrer d'en Cors. Vinga, tira-li, Carles. Molt bé. Moltes gràcies, José Ignacio, per organitzar aquests encontres, que crec que són molt útils, per donar a conèixer realitats. No? Una de les maneres, de les millors maneres que existeixen de comunicar les coses és oferir la realitat directament. No? Per això jo estic encantat de que en castellà en breu es puga mostrar què és això d'una comunitat energètica. No? De fet, fa poc vam coincidir amb en part també en les naves sobre el tema de revertir València
I una de les coses que em van encantar de l'exposició que vam fer és posar exemples d'altres ciutats, inclús de València, de com es pot revertir una cosa que està feta de ciment i d'asfalt, no? Perquè d'aquesta manera ja no et poden dir això és una utopia, no? Dius, no, perdona, és que ja està fet. No, això està existint. És a dir, aleshores, aquesta realitat jo crec que és una de les bases de la comunicació més potents, no? Jo la meva intervenció la voldria dividir i també connectar en dos aspectes. Un és el meu aspecte d'activista del consum responsable. Jo des de fa dècades, no? Si no diria de molt bona part de la meva vida, sempre m'ha interessat el tema del consum transformador. No? És a dir, aquelles coses que estem comprant o aquelles coses que estem utilitzant, quins impactes tenen a nivell de drets humans, a nivells de contaminació, a múltiples nivells. No? De fet, cap a l'any 1990 aproximadament, va caure la primera... Però, perdona, que vaig a posar el minutatge i així m'autocontrole. Cap a l'any 1900 aproximadament, 1990, va caure la primera... Espera, això, no sé què li passa. No sé què li passa, que se'n va el so. Aviseu-me perquè no, a voltes passa. Cap a 1990 va caure a les meves mans la primera revista de consum responsable que vaig conèixer, que es diu Ethical Consumer, que és britànica, i allà vaig descobrir una qüestió molt important, no? Que si volem portar una vida coherent amb els nostres valors, Si volem portar una vida coherent amb els nostres valors, necessitem informació. No tenim la capacitat d'investigar, jo què sé, no? El sucre d'on comprem, d'on prové, o, en aquest cas, companyies elèctriques, no? Uns pocs anys després vaig descobrir la primera... revista de consum responsable, en aquest cas, que es va crear en Barcelona, que s'edita en castellà i en català, que és Opcions, el que us interessa és opcions.org, i clar, això ja parlava de consum responsable, sobretot en Catalunya, també a voltes de la resta de l'Estat, i era molt interessant perquè, dius, a veure, per exemple, electricitat, no? Un bon dia m'arriba una revista i resulta que m'assabente, això seria el 2003 o 2005, una cosa així, de que hi ha una empresa que es diu Electranorte, que és asturiana, que podies comprar electricitat neta 100%, no? I aleshores, però clar, ràpidament jo ja em posé en marxa i em posa en contacte i això. I durant uns anys vaig estar amb estos d'Electranord. No? Aleshores, i en aquest sentit, aquesta part d'activisme, no? A mi m'ha enriquit moltíssim llegir aquest tipus de revistes. No? També perquè et dona a voltes la idea de que no sempre pots ser coherent al 100%. No? Per exemple, pots tindre un mòbil, existeix un mòbil que és ètic, no? Que molt bona part de tot el seu... de la seva composició, diguem-ne, està raonablement bé, però, per exemple, què passa? Que el sistema operatiu és l'Android, no? De Google, res més. No? Però la història és això, no? Que aquesta part del consum responsable, de que ens puguem informar i que puguem... aprofundir, no? Que puguem fer nosaltres que siguem elements del canvi transformador. No? I després, l'altra part que volia
compartir és la part professional, no? Com deia José Ignacio, jo soc formador en habilitats i coach de polítics, d'activistes, etc. I me n'adone que molt sovint en el tema de l'activisme no s'utilitza el vocabulari, el relat, que es diu últimament, que és més adequat, no? Per exemple, Juan Anto i Empar han utilitzat la paraula oligopoli. Vale? Jo el que us demane és que parleu amb gent del carrer a veure què vol dir això d'oligopoli. Tots així ho sabem què vol dir i li donem un significat, no? Però la gent no li dona el significat que nosaltres li donem. En canvi, si per exemple parlem de les grans companyies que abusen dels preus, això segurament ho entén tot el món. I aquest és l'aspecte que vull transmetre. No? I també vull fer un esment, no? Que una de les parts importantíssimes de la comunicació és la passió que li posa la gent. Per exemple, en part ens coneixem, no molt, però ens coneixem de fa temps, no? I jo sé que quan parla li posa molta passió, no? A Aaron, que també l'he vist ara, tres quarts del mateix, no? A Salva Moncayo, que amb ell sí que tenim una relació molt més estreta, quan jo l'he vist en públic, li posa passió. I això és molt important, no? Jo el que vaig a parlar és de maneres que funcionen i que no solen funcionar quan s'està comunicant la transició energètica. ¿Vale? Primer vaig a començar amb el que no funciona. ¿Vale? Tot això està basat en una investigació que es va fer fa pocs anys, que la va encomanar el Partit Verd Europeu, per saber com comunicar la transició energètica. ¿Vale? Això està disponible, ahir jo he passat un enllaç, i us podeu baixar aquest informe que està en castellà i en anglès, l'idioma que preferiu, i vaig a comentar algunes de les, primer, de les frases que cal evitar. Frases o a voltes paraules, no? Per exemple, hauríem de, tot el que suposa obligació, normalment la gent no ho porta bé. Per exemple, hauríem de tindre tots comunitats energètiques, no? Així, en aquest auditori, segurament tots direu, sí, sí, efectivament. No? Però el que hem d'anar en compte és que a la majoria dels auditoris, quan tu li estàs posant una obligació, el que fa és rebotar-se. No? A qui li agrada que li diguin el que ha de fer? ¿Vale? Llavors, aquesta és una de les... Carles, te quedarían dos minuts. Te podrían sí, sí. Dar un minut més o dos, però... Val. Tranquil. Per exemple, aquest seria un dels principis importants de la comunicació. A qui li estem parlant, com li estem parlant i com ens podem assegurar que això funciona bé. Vale? Bueno, com que em queda poc temps, i a més teniu ahí l'informe, aquesta música és meva. Bueno, com que ahir teniu l'informe... Ahí, exactament, en aquesta pàgina la podeu trobar. I en aquest informe podeu trobar moltes coses, però m'agradaria posar-vos un altre exemple. No? En aquest informe es parla de com comunicar a base de valors. És a dir, les paraules, segons com les utilitzes, pots transmetre valors. No? Per exemple, si jo parlara amb uns joves, la millor paraula que podria utilitzar és justícia climàtica. Per què? Perquè s'han fet estudis on, si tu parles, s'ha comprovat empíricament que si tu parles amb els joves i utilitzes aquesta expressió, és molt més probable que impacte i digues, sí, sí, jo vull tindre un clima com el que han tingut meus pares. En canvi, si tu li parles d'autonomia energètica o independència energètica, segurament altres persones que no seran joves
podran activar-se millor. No? Inclús en aquest informe hi ha plantejaments que són molt interessants que poden afectar tant a gent que es consideren d'esquerres com de dretes. Per exemple, si tu dius malgastar energia, segurament tant persones que es consideren conservadores com progressistes estaran d'acord. Tot això com ho han fet? No? S'han agafat el que s'anomenen grups de debat, que són grups de persones que han sigut seleccionades, i van comprovant i van parlant. I aleshores, a partir de certes paraules, comproven quin és l'efecte del significat en l'emoció, per dir-ho d'alguna manera, que té en aquestes persones. I, per exemple, doncs, s'ha comprovat de que quan estem parlant d'energies renovables no té el mateix efecte que si estem parlant d'energies netes. Per què? Perquè fixeu-vos que quan estem parlant d'energies netes apareix tota una imatge molt més agradable que no renovables. Què passa? I de nou, per a nosaltres que sabem què significa renovable, dius, bueno, doncs és molt paregut. Però aquest és el problema que tenim en els activistes, no? Que com que en nosaltres funciona aquest llenguatge d'una determinada manera, pensem que la resta de les persones ha de funcionar igual. I aquest és l'error. Hem d'aprendre a adaptar el nostre discurs, el nostre relat, depenent de cada auditori. No és el mateix donar una xerrada de transició energètica a una associació de veïns, per exemple, que donar una xerrada a uns universitaris. El format, el relat, les coses que has d'explicar són molt diferents. No? I no és el mateix si és un universitari, és biòleg, són biòlegs, biòlogues, o si són estudiants de dret. Són qüestions molt diferents. Perquè a voltes es pensa que, com que són universitaris, ja sabran molt. No? Bueno, com que suposa que ja hem d'acabar, ho deixo així. Vale? Molt bé. Moltes gràcies, Carles. Jo crec que és molt suggerent les línies que planteges per a tot el món que actuem de difusió d'activistes. Dir-vos que, bueno, com nosaltres som, Juan Anto, som associació de consumidors, estem reconeguts, som una associació de consumidors xicoteta, però podem fer coses especialitzades en temes de comunicació i, per tant, bueno, pues, balancegem el tema que és l'empoderament de la ciutadania, per una banda, com a associació de ciutadans, i també el tema de la comunicació i la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania, dieta mediàtica i cultural. Per tant, això anem a treballar-lo en aquest sentit. Vos anem a fer aplegar estos materials que hem fet. Inclús també vos convidem a si podeu, enllaços, inclús a visibilitzar les vostres entitats, que a vegades no és conegut. Per exemple, jo he sigut funcionari molt de temps, fins que m'he jubilat, i de clima i energia he après més ara que en el temps que estava. I això que jo portava era el cap de servei de govern obert. És a dir, que bueno, pues això també ens ajuda, com deia Juan Anto al principi, a estar constantment aprenent. Francesc, tu com a anfitrió, n'hi havia algunes preguntes que havien formulat les persones que estaven interessades i també entre vosaltres també podeu ara formular o inquirir o el que fora. Sí, una de les qüestions que havíem plantejat ja a l'inici, quan érem dues o tres persones, era una pregunta clau, diguem-ne, no? En quina mesura o quants ajuntaments, diguem-ne, valencians tenen plans de sensibilització sobre el canvi climàtic? I si, a més, ja ho havien apuntat això Aaron i Alejandro, quins són aquests ajuntaments que estan fent alguna cosa al respecte, no? Que estan activament portant aquests plans de aquests programes de sensibilització que s'estan portant a terme. No sé si ahir teniu informació al respecte. Aaron? Qui s'anima? Qui s'anima, Aaron, Alejandro? Jo no puc donar les dades concretes, la veritat. Sé que n'hi ha molts que s'agarren, per exemple, per ficar un exemple que tots coneixerem, el PACES. Molts d'ells ha sigut per fer-se les fotos a Brussel·les i quan ha arribat el moment de que tenien que tindre unes fets, al final han tingut que contratar una empresa que donava un informe a pes, ahí ho tens, ja ho tens fet el PACES, i no han ficat ninguna acció. Aixina. I en canvi n'hi ha altres que no, però no sé donar els números. Hi ha pobles supercompromesos,
però no sigui la majoria, per desgràcia. Sí, jo quería comentar también, nosotros hemos hecho una serie de talleres asociados a la implementación de la Agenda 2030, Agenda Urbana, y destinados a perfilar planes de acción desde la perspectiva vecinal a algunos ayuntamientos, y nos hemos encontrado con ayuntamientos que formalmente se supone que son muy sensibles, pero en la práctica hemos visto un desconocimiento, ¿cómo diría yo? Como una especie de todos nos ponemos en la chapa el circulito de la Agenda 2030, pero en mis presupuestos no soy capaz de poner ni un euro subrayando que esto está dentro de los avances que nos propone la Agenda 2030. Y entonces, es una cuestión generalizada. Hemos trabajado con la Federación de Municipios y Provincias también, amabilísimos, correctísimos, etcétera. Pero claro, luego al final no hay esos planes de acción que efectivamente en los ayuntamientos, en sus presupuestos, sí que hay aspectos que tienen que ver con el cambio climático, tienen que ver con la Agenda 2030, con la Agenda Urbana, tienen que ver. Pero no existe esa idea integradora, ese paraguas que es la Agenda 2030, decir, mirad, nosotros de nuestros presupuestos, este porcentaje está clavado con la Agenda 2030 o está clavado con la comprensión del cambio climático. Eso no lo hemos encontrado. Y además hay resistencia a hacer eso, porque los ayuntamientos, sean en coalición o sean monocolores, están muy parcelados. Y una de las claves para entender este tipo de cosas es la integración de las políticas y la coherencia de las políticas globales. Y eso muy difícil, muy, muy, muy difícil, ¿eh? Yo no quiero ser pesimista porque sé que a empujones esto va a salir. Va a ir saliendo a empujones por todos lados. Pero realmente ha sido un poco decepcionante ver el desconocimiento, ¿no?, de fondo, ¿no?, de estas cuestiones. Sí, i després, lligat amb això, d'alguna manera, està també la qüestió de quina incidència penseu que podien tindre alguna, la Fundació crec que sí que ho ha plantejat això, no?, de com treballar amb els centres educatius. En definitiva, sobretot els de secundària seran els pròxims votants, no?, les persones que eixiran d'ahir seran les que votaran d'ací les pròximes eleccions o les següents, però de quina manera se pot sensibilitzar a través dels centres educatius? Sí, yo por recoger un poco la anterior, aunque de esta también puedo comentar alguna cosa. Se me había quedado también pendiente hacer mención a lo que ha comentado Juan Antonio de la colaboración con las asociaciones de vecinos, que efectivamente con la Federación de Asociaciones de Vecinos sí que colaboramos estrechamente desde la oficina. O sea, ya veníamos haciendo, hicimos prepandemia, porque es verdad que con la pandemia los talleres online a las asociaciones no les encajaban demasiado, pero prepandemia sí que hicimos algunos talleres con las asociaciones de los barrios así más limítrofes con la oficina, y justo hace un par de semanas tuvimos a María José Broseta y a Daniel Herrero, que nos reunimos con ellos en la oficina de la energía y vamos a preparar una calendarización de talleres para recorrer un poco todos los barrios de Valencia y tal. O sea que en ese sentido, además, una predisposición súper buena que hemos encontrado por su parte, tanto en el tema de facturas y pobreza energética, que nos importa a todos y a ellos muchísimo, también con el tema de, incluso con el tema de las comunidades energéticas, tenían mucho interés también para que hiciéramos talleres sobre esto. También comentar lo de los administradores de fincas, que es un elemento clave en el ámbito urbano, en una ciudad como Valencia. Hay que pasar por las comunidades de propietarios, hay que pasar por los administradores de fincas. Nosotros hace ya casi 2 años hicimos un convenio de colaboración con el Colegio de Administradores de Fincas y la verdad es que hemos hecho bastantes jornadas de formación para los propios administradores. De hecho, esta semana parece cuña publicitaria, pero coincide que el jueves tenemos una jornada que organizamos la Oficina de la Energía, donde también participa el Colegio de Administradores de Fincas, enfocada a la ciudadanía, para hablar sobre rehabilitación de viviendas y las nuevas ayudas que se han aprobado y alguna modificación también en la Ley de Propiedad Horizontal y tal. Y el viernes también nos invita el colegio a unos cursos que hacen para profesionales, para sus colegiados, para hablar también de todo esto. O sea que es un poco esto de ir picando, ir transmitiendo todo lo que existe y al final que se alineen todas las piezas, tanto de los ciudadanos, los administradores, los profesionales,
y tal. Y otra cosa que quería comentar respecto a la anterior pregunta, el tema de los pases y de la implementación. Yo, vamos, totalmente de acuerdo con lo que se ha dicho, con lo que ha dicho Juan Antonio, de hay ayuntamientos que hacen mucho por la Agenda 2030 y por el cambio climático, pero que a lo mejor no lo contabilizan como tal, no lo explican como tal, incluso hay reticencias por la organización en silos que tienen los ayuntamientos, muy estancos. Vamos, el cambio climático, obviamente la transición energética es una cosa tan transversal que es una de las mayores barreras que se tienen cuando se quieren impulsar proyectos ambiciosos. Necesitas la colaboración de diferentes servicios y diferentes departamentos y es muchas veces una de las principales barreras dentro de la administración pública. Nosotros, de hecho, asociado al PACES, a la aprobación del Plan de Acción por el Clima y la Energía Sostenible en la ciudad de Valencia, sí que constituimos un equipo de trabajo municipal que englobaba cerca de 18 servicios, creo que eran, aunque algunos estaban más implicados que otros. Había como un grupo de 7-8 servicios centrales y otros 10 más secundarios, donde básicamente era un grupo de trabajo de coordinación y de seguimiento del PACES, que además teníamos también a Salva Moncayo y los compañeros de IOLUZ ayudándonos ahí con la organización de reuniones y con el seguimiento de la documentación y tal, porque es un trabajo, ya digo, o sea, es impresionante el simple hecho de coordinar a todo un ayuntamiento del tamaño de Valencia y que todos los servicios incorporen el cambio climático dentro de sus políticas y sobre todo lo contabilicemos como tal, es decir, que si Movilidad hace algo, se contabilice dentro de la estrategia del Plan de Acción del Clima, participación lo mismo, residuos lo mismo, servicios centrales técnicos, es decir, que los diferentes servicios un poco conseguir un grupo transversal que haga de seguimiento y de coordinación de todo lo que el ayuntamiento está haciendo por mitigar y adaptar al cambio climático. Así que solo quería apuntar eso. Y ahora paso la palabra para la pregunta de los colegios, aunque también... Alejandro, yo creo que es muy interesante. Yo de hecho te iba a preguntar por las jornadas del día 21, porque creo que es muy interesante y además ahí sí que os pido a vos, sobre todo a Alejandro y a Aarón, la información que nos podéis hacer llegar del decreto último sobre resiliencia y demás, cómo aprovechar los fondos europeos para incluso desde este punto de vista. Yo creo que las comunidades de propietarios y sobre todo los administradores pueden ser un elemento importante, ¿no? O sea, que esto es interesante. Yo quería contestar también en parte a la pregunta de centros educativos para hablaros de una herramienta que hemos puesto en marcha, la Cátedra de Datos Abiertos, Catedrades, con la Universidad Politécnica de Valencia. Está creada por ASICOM y Mesura, o Mesura y ASICOM. Son dos entidades no lucrativas, asociaciones, y que nunca en la vida se había producido en una universidad, porque siempre lo pagan las empresas o lo pagan, de hecho, se llama Cátedra Universidad Empresa, y nosotros no somos empresas, somos entidades no lucrativas, ¿no? Pero bueno, hemos hecho el esfuerzo de sacar la pasta y quitárnosla de otras cosas como un instrumento importante. Y fijaros, si lo primero hemos hecho unas jornadas con asociaciones y entidades, desde Perelorta, CEAR, muchísimas, la CABECOVA también ha estado, y plantearos que ahora, por ejemplo, acabamos de conseguir por esta vía firmar un convenio entre la Universidad Politécnica y la Fundación Hortasud. Y porque, claro, la institución que más interesa es la Universidad Politécnica, aunque es Catedrades, es quien va a desarrollarlo. Y fijaros que hay una estrategia, tiene que ver con la educación, que es el aprendizaje-servicio. No sé si habéis oído hablar. Aprendizaje-servicio supone que nosotros en la cátedra tenemos a cuatro facultades. Está informática, está ciencia de datos, está ADE, está gestión y administración pública, está la gente de arte y demás. Y estos chavales hacen unos trabajos. El año pasado ya les pusimos unos trabajos interesantes porque devuelven a la sociedad lo que investigan. Pero investigan, por ejemplo, sobre salud y barrios, investigan sobre Albufera, investigan sobre pisos turísticos, y han conseguido datos que no tiene hoy en día incluso en la propia administración, porque es complejo, no hay personal formado, etc. Con lo cual, estamos creando un trabajo de concienciación y a la vez una aplicación práctica de la investigación y los contenidos que hacen. Y en este caso, el proyecto es cuál es l'Hortasud que volem, con lo cual entran todos los planes energéticos y de futuro de l'Hortasud. A través de este trabajo de aprendizaje-servicio se va a poner a disposición. Sí que es verdad que además
la Fundación Hortasud, supongo que conocéis alguna cosa de lo que hacen, tienen una capacidad de sinergia muy interesante y han conseguido implicar a muchos ayuntamientos. Es decir, el peso de la iniciativa no está solo en la administración, sino que está en la sociedad organizada que consigue implicar y crear estas alianzas, que es un modelo de gobierno relacional o de gobierno abierto cooperativo realmente. Con lo cual, esto también forma parte de la educación. Y de hecho, las experiencias más antiguas, que yo es que he estado en formación de consumidores en la consellería 3 años y llevaba y fundamos la Sociedad Valenciana de Educación Ambiental. Entonces, las experiencias, recordaréis, de Navarra, etcétera, de recogida de residuos, cuando los centros educativos entraban a gestionar, no solo educar, ¿no?, a gestionar directamente el residuo, se produce un cambio y una concienciación de la ciudadanía bestial. Incluso a veces los chavales son población vectora, que se llama, para convencer a sus padres y a sus madres, y en casa son los que atizan, y además son el futuro, con lo cual esa estrategia es fundamental, ¿no? Si tenim així una paraula encara, que és la de Aaron Murillo, i una pregunta que ha fet Carles. Aaron? Vale, pues comença la pregunta de Carles, perquè soy jo el que ha dit lo de castellà, de la geotèrmia. Molt bé. No tinc el plaer d'anar que ha pogut a veure-la físicament, però sí que estic fent tallers a l'escola de castellà liberal, on estava tota la cooperativa present, perquè eren ells els que finançaven aquest taller per als xiquets, que també fa la resposta a la pregunta de què poden fer les escoles. I jo vaig ficar l'exemple de l'IKEA. L'IKEA de Massana Safafar també té geotèrmia. La seva calefacció i la seva refrigeració ve de la geotèrmia 200 metres més terra. I me van dir, no, el primer a València són nosaltres, la tenim instal·lada i funciona. Problema meu, que encara no ha anat a veure-la, però sé que està en marxa i que funciona. La culpa és meua. Però sé que la tenen en marxa i que a qualsevol que vulguis tocar de llet, mentre que no estigui el viatge en mil coses de la distribució, te l'ensenyaran sense problema. Després, què fer en les escoles? Perdona, un segon, Aaron, però bàsicament, diguem, el concepte bàsic, fonamental... De com funciona? La generació geotèrmica, correcte. És, diguem, la pròpia energia de l'espai on estàs, del lloc on estàs, del subsol... Sí, al final és fer un clot a terra. Així a València, quan no tenim geotèrmia molt prop, n'hi ha que arribar fins a 200 metres, clavar-n'hi un líquid, normalment sol ser glicol, però també podria ser aigua. S'escalfa molt a 200 metres baix terra i pujant una pressió tan gran que fa menjar les turbines i genera electricitat. Un puesto en la Comunitat Valenciana, que és on més ne tenim, i a nivell nacional és on més n'hi ha instal·lada, és Benidorm. Benidorm clos té un problema ara en les aigües residuals de la geotèrmia, que té que regular-les perquè s'estan clavant en les alcantarilles de la ciutat i és un problema, perquè les alcantarilles no estan preparades per agarrar tanta aigua salada. Però Benidorm és un exemple magnífic, perquè és on més n'hi ha instal·lada d'Espanya. Ok? Molt bé, perfecte. Me passa a les escoles. Les escoles aquest any la Diputació de València i la Generalitat Valenciana han tret una subvenció per al projecte 50-50, que si no el coneixeu us convide a buscar-lo, perquè de tot el que faig a la meva cooperativa jo crec que és el que més m'emporta a ma casa. Mira que ajuda a famílies, mira que ajuda a empreses, a administracions, a cooperatives, associació de veïns i finques, però per a mi el millor és l'educació a xicotets. Arriba el punt que en escoles on ja anem anant 1 o 2 anys, me va passar la setmana passada, els pares me tiren la bronca, perquè com molt bé heu dit, els xiquets no coneixen aquestes grans empreses que no miren pel ciutadà, no l'oligopoli, aquestes grans empreses, així és com tenen que dir. No coneixen, tenen idees tan bones com que potser el pare està enfadat perquè li està fent llevar les piles pel matí, tornant-les a posar per la nit a un despertador. No sé si, Gina, que pareixen tonteries, però si a mi m'ho diu la meva xiqueta, el cap me fa clac, ui, què passa així? N'hi ha projectes superxulos. El 50-50, per ficar en rellevància, és un projecte en el qual no hi ha ninguna inversió en ningú sistema domòtic ni renovables. Sols invertir en 1 hora al mes anar a parlar amb els xiquets i que ells siguin els protagonistes del projecte. Estem traient estalvis d'hasta 35% de kWh d'una escola, sense ninguna inversió, ningú aparat. Simplement s'arranten els xiquets una volta al mes, una volta. És una barbaritat. N'hi ha altres que sols arriben al 5%, però n'hi ha casos puntuals com a València que ha passat a la ciutat de 35% de l'estalvi, simplement educant-los als xiquets. Imagineu-vos si n'hi ha potencial ahir. Un 35% d'una escola és molt.
molta reducció de huella de carbon. I l'últim que vull canallar a fitxir és que jo estic molt a favor dels administradors de finques. També ha col·laborat en el col·legi de col·legiats de les administradors de finques, però en el dia a dia, quan vaig al carrer i es comença a treballar en els administradors de finques, aquestes grans empreses que no miren pel ciutadà estan dins dels administradors de finques, li paguen per fer contractes. Entonces, ne tenim una barrera una altra volta, que es tornen a ser 5 empreses que tenen un poder enorme i que estan clavats en tots els puestos. Si no sou els veïns el que li demaneu al teu administrador, que és el país on t'has contratat, treballa per a tu, que vols fer X cosa, molts d'ells estan veient-lo com faena extra, que no tindrien per què fer-la, i ells van a cobrar igual perquè ningú veí se ho ha demanat. Entonces, jo ahí veig un problema enorme, encara, que n'hi ha que difondre que això és bo i que els veïns se demanen. I ahí me quedé. Jo quería comentar una cosa sobre los coles. Uh-huh. Sí, ¿puedo? Sí. Sí, sí. Bueno, yo en 2007 presenté un proyecto para... Estaba construyendo el instituto mío en Benetússer, el IES María Carbonell, y presenté un proyecto que era utilizar las terrazas para la colocación de placas fotovoltaicas. Y no solo eso, sino que planteé en el proyecto una especie de recorrido pedagógico para que pudieran ir el resto de colegios de la zona y demás, ¿no? Bueno, la contestación que obtuve en aquella época de la consellería fue espectacular, ¿no? Decía que eso era mucho dinero, que eso era... Y además que se estropeaba mucho todo y luego había que hacer un mantenimiento, ¿no? Yo creo que afortunadamente van cambiando las cosas. Yo tengo la esperanza, porque es injustificable que en esas terrazas extraordinarias que hay en institutos y demás no se utilice la energía fotovoltaica, no tiene ni pies ni cabeza, pero ese sentido que le estabais dando ahora en la intervención anterior de los chicos y las chicas que pueden ver lo que significa una instalación de esas características, que pueden razonar desde el punto de vista de la física y desde el punto de vista de las ventajas que tiene la utilización del sol, que en realidad... Si nosotros estamos vivos es por el sol, fundamentalmente. Si no existiera el sol, no estaríamos vivos. Bueno, pues esa correlación que hay entre el sol, la energía, la capacidad de hacer cosas, me parece que era un proyecto precioso. Bueno, pues la mayor de las indiferencias. Se empeñaron en ponernos placas para calentar el agua, unas placas que diseñaron en Suecia o por ahí arriba, que con el sol que hacía aquí reventaban por todos los lados, y que al final lo único que hacían era que el mantenimiento de esas placas que nos pusieron fue un auténtico martirio para el instituto, un auténtico martirio. Es decir, claro, y ahí no había responsable de nada de eso, nadie desamparado completamente, y entonces yo en ese sentido tengo una experiencia bastante negativa en cuanto a la actitud de la administración hacia este tipo de proyectos. Pero yo insisto en que me molesté en presentar un proyecto perfectamente acabado, calibrado, bueno, técnicamente estaba muy bien hecho, la verdad. Pues nada, la mayor de las indiferencias, ¿no? Estamos hablando de 2007-2008. Yo creo que ahora las cosas serán diferentes, o por lo menos tenemos que apostar porque sean diferentes. Pero yo creo que eso es un elemento importante también. Y eso es extenderlo a los edificios públicos también. Los edificios públicos y a todo lo que la administración puede controlar por su carácter ejemplar. Yo creo que eso, y de tirón, ¿no? Yo creo que ese tipo de cosas... Me parece una conclusió també important. Molt bé. Molt interessant el que planteges, Juan Anto. Tengo en compte que la part tecnològica ha avançat moltíssim, l'abaratament de les plaques i tot. Sí que és de veres que la inseguretat jurídica, nosaltres en el 2018, així com va crear un debat i la projecció en el Babel de la pel·lícula Sold Out, és una pel·lícula que quan se va posar l'impost al sol va quebrar inclús a gent que havia fet de bona fe inversió per guanyar diners, com cooperatives, etc., però per guanyar diners, però sent econòmicament respectuós i sostenible, no? I el canvi d'això va ser un lío. I ara una de les coses que preocupa, per exemple, alguns ajuntaments, com les escoles, el que és primària, depèn de l'ajuntament, l'ajuntament s'ha tirat endavant i té algun equip atrevit, no? Però els instituts està sent més complicat perquè des de la conselleria diuen, bueno, però és que hi ha una inversió d'una comunitat energètica i això és una cooperativa, però això és privat. Ui, massa complicat. Jo no, això té que ser a concurs, té que ser no sé què, a veure com se fa.
Entonces, crec que n'hi ha que ser atrevits i pensar fora de caixa en aquest sentit, perquè buscar tota la seguretat jurídica, per això dia també lo de cosital o de inclús els cossos de dret administratiu, perquè apareixen noves complicacions de com s'utilitza això. Sabeu les complicacions del vehicle compartit també, que ocupen un espai i què fa. Hem tingut en els debats també a gent de la cooperativa de cotxe compartit, és a dir, que en concret, bueno, alguns de nosaltres estem dones d'alta en aquestes cooperatives, que un cotxe elèctric que s'aparca i el gastem tots i de més. Inclús altres sistemes de pal·lis a fanòria. És a dir, el tema del peatge urbà és un tema que bueno, avui ha sigut notícia, el tema del peatge de les autovies, però ja ha aparegut l'Associació d'Automobilistes. Vull dir, estem creant debat ciutadà, que és l'objectiu també d'aquest tipus de jornada. És a dir, sabem que no apleguem a les masses encara i intentarem fer un llenguatge divulgatiu, com Carles mos assessora en aquest tema, i aplegar a més gent, i dir-vos que apleguem així un poquet al final, a no ser que tingueu alguna pregunta final o alguna afirmació. Un parell. Ah, vale, perdona, vale. Sí. Pues. Està en part, que tenia la paraula primer, i després Alejandro, que també està aquí. Sí, un parell de cosetes. Bueno, abans se m'ha oblidat dir que nosaltres farem la instal·lació en el sostre del centre cívic, val? Que és una gran terrassa, és un lloc idòneo on se pot fer una instal·lació realment, jo crec que d'una manera molt, molt fàcil. Això per una banda. Per altra banda, Aaron, com has estat comentant que tu hi ha contactes en comunitats de veïns i tal, a nosaltres n'hi ha alguna comunitat de veïns, o sigui, algunes finques que han mostrat interès. Ara, quan parlem més en concret, veurem, perquè la nostra resposta ha sigut que sí que se poden fer socis, perquè cada un és a nivell personal, a nivell de vivienda, a nivell de CUP, val? Però se queda ahí en l'aire, per exemple, tot el que són els gastos i consum d'escala, d'ascensors i de més, com se tindria que fer? O sigui, que te contactaré per si me dones alguna informació més. I ja per acabar, el dissabte, quan estiguem parlant en gent i tal, així d'una manera molt, molt, diguéssim, molt d'estar per casa, però algú sí que posa damunt de taula la pregunta de dir, bueno, i tot això molt bé, però qui mos garantitza? Si a la volta de 2 anys canvia el govern, se tornarem a tropeçar en el que ara s'ha dit, a veure, nosaltres no s'arruïnaríem perquè no anem a fer una gran inversió, però sí que se n'aniria al traste l'experiència. Si teniu alguna informació al respecte, no? Perquè, bueno, jo vaig fer una broma i vaig dir, bueno, pues això és un motiu més per saber a qui n'hi ha que votar. Però, bueno, no és la reflexió que tenim que aportar. Si teniu alguna idea al respecte, pues bé. I moltíssimes gràcies, res més. Alejandro? Sí, dos comentaris superràpids, però intentaré que siguin ràpids, de coses que s'estan comentant. Volia comentar també això, el fet de la comunitat energètica de Castellarlo Liberal, aquesta primera instal·lació és en una coberta pública que l'Ajuntament de València cedeix per a aquesta comunitat energètica i que no us podeu imaginar doncs, el que costa que això, que això passe, que s'hagi aconseguit aquesta cessió de la coberta, però també lo important que és que per a un projecte tan innovador, pioner com aquest, almenys donar aquesta facilitat de donar una primera coberta pública, perquè si no seria molt més complicat. La cessió, a més, es planteja de, no sé si, no en recorde ara si són 20 o 25 anys, també per donar aquesta seguretat un poc, que mai se sap, com comentava en part, mai se sap, però per donar aquesta seguretat a la comunitat energètica de que tindrà realment la coberta per al seu ús durant una durada aproximada de la vida útil de la instal·lació i tal. Un comentari també al tema de la finca de la comunitat de propietaris, jo el que els diria és que es posen plaques a la seva coberta privada també i amb això tenen producció per als consums generals i també per a les vivendes, vull dir que això s'ha d'anar fent roda, bola de neu i anar engrescant a tota la gent.
I respecte al tema de les, dels col·legis i els instituts, com he comentat a l'oficina, també fem el projecte del meu centre en transició, que és un programa molt paregut al 50-50. El 50-50 es fa sobretot, bueno, es fa únicament a col·legis per part de l'Ajuntament de València, en el nostre cas. Després la Diputació de València també la fa en altres molts centres. Nosaltres, el meu centre en transició, ens enfoquem més als instituts per arribar a aquesta part que no és tan municipal, encara que està a la nostra ciutat. I a més de tota aquesta part d'educació i de mesures d'estalvi, d'eficiència i tal, ara molts instituts, com no podia ser d'altra forma ja fa molts anys, molts instituts i també col·legis estan interessant per la part de posar renovables i posar plaques a les seues cobertes, perquè a més, vull dir que no és un... És la primera cosa que pensa la gent, no? Tenim mai cobertes superàmplies als col·legis i als instituts que són públiques i que s'haurien d'aprofitar per això. En aquest sentit, sí que compartisc per ací, aprofito un enllaç d'un projecte d'un col·legi, el Ballester Fan 2, que s'ha presentat a un premi de germinador social perquè han un projecte molt xulo que a partir de participar en el 50-50 han seguit treballant i han plantejat fer una comunitat energètica amb una instal·lació solar col·lectiva amb una part solidària també molt important. Treballen amb la Malvarrosa i treballen amb algunes ONGs de la zona. I és un projecte molt xulo que van presentar a la Generalitat i la Generalitat els va donar permís per a continuar fent-lo. O sigui que sí que hi ha un canvi, un cert canvi ahí també d'intencions. També dir que encara que els col·legis, les factures i les despeses i el manteniment siga municipal, la infraestructura és de la Generalitat, al igual que els instituts. Vull dir que les noves instal·lacions, com instal·lacions fotovoltaiques, han de passar per la Generalitat. I l'altre exemple és un altre institut amb el que hem treballat des de l'Oficina de l'Energia, que és l'Institut Isabel de Villena, on també han plantejat posar plaques solars a les seues cobertes, en aquest cas per a fer autoconsum. No pensen fer de moment una comunitat energètica i també han rebut una resposta positiva per part de la Generalitat. També, o m'imagino que principalment perquè han plantejat un model que no implica inversió inicial per a la Generalitat, sinó que és un model empresa de serveis energètics, que les plaques es paguen amb els estalvis que produeixen la producció solar, i vull dir que això administrativament m'imagino que per a la Generalitat també ha sigut molt més fàcil d'aprovar. Però bueno, en fi, són exemples de projectes que encara estan desenvolupant-se, que esperem que tant en la Castellar l'Oliveran, en aquests col·legis, etcètera, en uns mesos puguem tindre ahí plaques solars i puguem ensenyar-los ja. No, hasta que no lo vea no lo creo, no? Però que sí que marquen un poc un canvi de tendència, jo crec, i que a tots els nivells, tant públic, privat com societat civil, doncs s'està reconduint molt la cosa i que la gent està començant a donar suport i a impulsar aquest tipus d'iniciatives. Molt interessant, Alejandro, el que comentes i la resposta que li dones a Empar sobre comunitats de propietaris, crec que això té molta força, és dir, que la instal·lació puga, per exemple, mantindre les despeses comuns d'alimentació de la llum de l'escala, etcètera, pot ser un element molt facilitador per a la gent que és més reàcia, diga, bueno, pues jo no entre, però almenys que no me va... Vaig estalviar, no?, aixina. Feu el que vulgueu i tal, és dir, que és un camí que ahir el seu administrador de finques el dia 21 sí que podíeu intentar, encara que també tots sabem que les administracions de finques n'hi ha de tot. Molt bé. Bueno, pues jo crec que apleguem al final perquè havíem de durar 90. Hi ha més preguntes? Sí, Carles? Sí. Jo volia comentar una cosa molt interessant de quan es fan les instal·lacions, no? Que comentava Juan Antonio, que és molt encertat. Moltes voltes es pensa des de l'activisme que donar la informació ja és suficient. Això s'ha demostrat clarament insuficient. El cas més obvi és tots els informes que ha fet l'IPCC, aquesta entitat que investiga el canvi climàtic, i cada volta ha donat informes més contundents de que hem de parar les emissions de CO2 i de cremar combustibles fòssils, i això no serveix. No? En canvi, el fet de que siguin els propis xavals els que gestionen la cosa, això funcionarà molt millor.
Perquè, i això té que veure des d'un altre punt de vista de la comunicació. Perquè tots som, segur que així tots som llicenciats o tenim graus o màsters i coses d'aquestes, no? I estem molt influïts per la idea de que donar informació és suficient. Tot el que jo he llegit sobre el tema de la transició energètica o el canvi climàtic, la informació funcionarà per qui ja tenim consciència. Per la resta de la humanitat s'han de buscar maneres, com la que deia Juan Antonio, d'involucrar el personal. Si no, això no funciona. Bueno, moltes gràcies per haver muntat compartir coneixements, compartir experiències. Moltes gràcies, José Ignacio. Un apunt final encara en aquest sentit, Carles, i aprofite ja per a després donar pas ja a José Ignacio. Sabeu que Asicom, diguem-ne, fa el Festival de Cinema Ciutadà i Compromès, que comença ara el mes d'octubre fins al novembre, i després que l'entitat també que jo represente, l'AIFA i Tirant de Veu, fa un festival de Tirant Avant Escolars, que justament és per a les produccions d'àmbit educatiu, no? Diguem-ne, d'àmbit de centres educatius, tant públics com privats com concertats, de tot el País Valencià, no? A nivell de primària, a nivell de secundària, etc. Cada volta hi ha més produccions que tenen alguna cosa a veure amb la natura, amb el canvi climàtic, amb els recursos, etc etc. És una proposta que li faig a José Ignacio, que a veure si fem un premi especial, d'alguna manera, entre Asicom i l'AIFA i Tirant de Veu, sobre justament consciència social. El concepte que ha dit Carles, que m'ha paregut molt interessant, és el de no hi ha tant el consum responsable com el consum transformador, és a dir, la capacitat de les persones, individualment i col·lectivament, d'influir en la societat a través del consum. En aquesta línia, això ja ho comentarem més endavant, però que sapigueu que apareixerà alguna proposta d'aquest sentit. I finalment, un comentari. Efectivament, l'alumnat dels centres educatius, quan adquirix alguna responsabilitat, l'assumeix, perquè efectivament vol dir que els considerem, no? Que són persones considerades. I en aquest sentit, assumeixen responsabilitats i són molt, molt eficaces, no? Molt eficients, molt implicades, molt conscients. Moltes gràcies. Molt interessant, Francesc, i saps que dediquem coses a medi ambient. De fet, inclús estem acabant de gestionar una pel·lícula per al Col·legi de Biòlegs, etc. Dir-vos també que vos convidarem perquè enguany se produeix des de la Direcció General de Consum, nosaltres formem part de l'Associació de Consumidors també, la primera fira de consum responsable de la comunitat, i se farà en novembre en la plaça de l'Ajuntament. Nosaltres l'hem plantejat una sèrie d'activitats que venim desenvolupant, i una d'elles és explicar aquest projecte d'Endolla pel Clima, la qual cosa, vos convidarem tant. Estem esperant que mos diguin el dia i l'hora, perquè serà un dissabte i un diumenge, en carpes i demés, farem projeccions, farem altres coses nosaltres també, farem ràdio, parlarem de responsabilitat, farem una sessió del Festival Cinema Ciutadà Compromès, que també vos donaré d'alta en el butlletí. Si no voleu rebre, vos podeu donar de baixa, però el butlletí electrònic que fem, que tindreu que, la setmana que ve es comencem el festival, i és el festival més gran de la comunitat. Ara no toca fer propaganda, però tenim 80 i pico sessions con col·loquis i debats, i tracten des de les gines d'alta tensió de la comarca d'Esports, que s'ha fet una pel·lícula, fins a altres elements, no? Com, per exemple, ajudem a aquests temes de reflexió com pel·lícules com l'Economia o PUS, que parla dels fons voltors a nivell global i com estan actuant en el preu de la vivenda, o Freix de Net, el preu real del transport marítim. O sigui que, aquestes coses mos teniu en el que puguem ajudar. No som una associació molt gran, però som molt actius i moltíssimes gràcies. Vos farem arribar també el resum d'això, si teniu més documentació de la que heu dit, o dels programes 50-50, del nou decret que passa. No hem entrat en la part jurídica, que vam entrar l'altre dia, perquè n'hi ha una directiva europea que facilita tot el que estem dient i que no està transposada en Espanya. És a dir, que se parla molt, però després la feina està per fer. Han passat 2 anys
i la directiva europea no està. Perquè aquí hi ha grans declaracions, inclús de la part progressista del govern, i després no se fa la transposició. O sigui que també pues, és un tema que hem de lluitar tots. I ara actualment sabeu que no el desenvolupament per un reglament europeu ja és d'obligat compliment en la seva part dispositiva. O sigui que en fi, tenim molt de camí. Jo crec que ha sigut un plaer. Hem deprès un montó. I, a més, el que farem serà posar a disposició de la ciutadania, de grups, de col·lectius, aquestes peces que anem fent. Moltes gràcies i bueno, pues, molt agraïts que dediqueu un temps del vostre temps a predicar, no?